Ocas Grasses, Beret, Rosario, Don Patricio, La Oreja de Van Gogh, Macaco o La Pegatina són les principals propostes que es podran veure a la vela principal, que s'ubicarà com fa 10 anys al costat de la comissaria dels Mossos d'Esquadra. Seran els protagonistes dels concerts de gran format de les desenals 21+1, una programació que es tancarà com en la passada edició amb un macroconcert amb la participació de 10 grups catalans. Una proposta que té continuïtat, tot i que només dos dels protagonistes de llavors, els Amics de les Arts i els Pets, hi participaran enguany. La banda de Constantí actuarà per quart cop a les festes vallenques. Buós, Itaca Band, Joan Dausà, Manel, Miquel del Roig, Zo i Su complementaran un cartell que tancarà la vallenca Maria Jacobs, que presentarà nou disc. Crec que parlo en nom de tots els artistes locals emergents, que és un honor que la teva ciutat realment valori el teu art i et recolzi i alhora et cedeixi un espai per poder fer el que més ens agrada, en el nostre cas, cantar, transmetre històries. Vela principal a banda, la programació artística també tindrà com a escenari el Centre Cultural, amb propostes de gran format com El Petit Príncep, La Filla del Mar o l'última proposta de Degoll de Gom, Bye Bye Monstre. També presència de companyies més internacionals com Los Vivancos, Mayumaná o la lírica de Maria Bayo. El teatre principal serà l'escenari que acollirà els destacats referents del talent local. Allí actuaran les actrius vallenques Mar Ulldemolins i Pepa Plana, que estrenen espectacles. També Ricard Ferrer, amb El Bon Policia. Musicalment, Francesc Sans participarà en una proposta protagonitzada per Roger Mas i la Cobla Sant Jordi. Hem destacat també el quilòmetre zero dels artistes de Valls. Creiem que per les desenals han de tenir un paper important. Per tant, gent de molt de talent vallenc, gent de quilòmetre zero. Per tant, també les desenals són això, una oportunitat per donar a conèixer el talent que tenim a casa. Valls també recupera com a espai escènic la cooperativa agrícola per a espectacles de petit format, mentre la plaça de l'Oli acollirà també una vela on hi trobarem música d'arrel. Les orquestres actuaran al pavelló Xavi Tondo, excepte la Glenn Miller Orquestra, que ho farà al ball de gala a la vela principal adaptada per l'ocasió.